tarda a les Roquetes, on l'alcaldessa de Sant Pere de Ribes, Abigail Garrido. Bona tarda. Bona tarda. Una tarda molt especial, molt esportiva, a Roquetes. La veritat és que sí. Una tarda molt, molt maca, perquè realment hem estat preparant aquest event amb temps també, en col·laboració amb la Fundació Cruyff, també amb els nois i noies de l'Street Workout, que ara veurem l'exhibició, i per tant molt contents també de tenir aquest espai al servei dels nois i de noies de les Roquetes. Inaugurem aquesta tarda dues instal·lacions noves adreçades especialment al col·lectiu juvenil. Sí, efectivament. Estem molt vinculats i també molt compromesos amb la gent jove d'aquest poble. Volem que els espais públics siguin espais dignes, espais de qualitat, on la gent jove pugui practicar l'esport, pugui tenir aquests hàbits saludables també i alhora, com deia el Cruyff també, treballar en equip i saber el que representa jugar en equip. Tenim el camp de futbol, tenim també l'espai de bàsquet, bàsquet street, i després tenim aquest espai de barres, el que li anomenem l'Street Workout, que ara després també podrem veure els que els nois i noies fan aquí. No només són dues instal·lacions, sinó també és la dignificació d'un espai, no? Aquest era un espai molt deteriorat, un espai al centre mateix del poble, i malgrat que estava deteriorat, els nois i noies no paraven d'utilitzar-lo. Vam estar parlant amb ells, veient què és el que ells demanaven, i la veritat és que el retorn ha estat molt positiu. Hem pogut fer un projecte conjuntament amb ells, escoltant les seves necessitats, participant ells mateixos en el projecte, i el resultat és que és un resultat preciós. No sé si teniu alguna previsió d'ocupació d'aquestes pistes. Treballeu amb algunes dades? Nosaltres hem de tancar els llums a les 11 de la nit, perquè si les deixàvem obertes, a les 2 de la matinada encara estava jugant gent. Per tant, tenim la pista ocupada als matins, a les tardes i als vespres. I també el bàsquet, i també aquest espai d'exercici a l'aire lliure, que també està ocupat moltes hores del dia. La veritat és que és un lloc d'afluència de la gent jove i a més de relació també entre ells. Per tant, molt contents d'aquesta situació. Doncs moltes gràcies, Abigail. Us deixem que continueu amb la inauguració d'aquest nou equipament. Bona tarda i molta sort. Gràcies a vosaltres.